Yo no lo veo como un sacrifici. Yo, para mí, eso es hora del pati. Yo siempre dije que volia guanyar una estrella Michelin. A los 20 años ya la volia guanyar, aquí ya he ido més a poc, no me trató, y no la he guanyat fins als 40. Y yo pues he viscut pues, desde los 8-9 años a dalt d'un restaurant. A la meva habitació hi havia un armari que obries i hi havia la campana extractora de baix a la cuina. I això evidentment te marca. M'han inspirat molt el Bulli del Ferran Adrià i Michel Braz. És la meva vida, al final això són projectes de vida. Santi Santa Maria de Can Faves també sempre ho diu, això és un projecte de vida. I això és o t'hi poses, quan estàs tan vivint en un restaurant, hòstia, t'has d'entregar amb cos i ànima, no? I hem d'intentar que els equips estiguin enxufats igual que jo. Vinga, bon servei, va. Bon servei. Intentem fer una cuina essencial, una cuina on parli el producte. La naturalesa és sàvia i ens marca la cistella de la compra. Jo, evidentment, tinc una llibreta i cada cosa que penso la noto, no? O sigui, constantment hi ha unes hores al dia que es fa creativitat. Perquè si no ho fèiem així, quan ens passava que arribava el producte, començàvem a treballar-lo i quan el plat ja era rodó s'havia acabat el producte. Gener fem vacances, febrer i març fem creativitat tot l'any. És una cosa que és treballant-la, eh? És com tot, és dir, per què el Messi no falla gaires penals? No, doncs perquè els entrena molt. La trufa negra és d'aquests ingredients que marquen una època, no? S'arriba l'hivern, perquè és un ingredient que t'omple. És que t'omple el restaurant. Surs amb, no? Surs amb aquella campana i totes les taules, què fan? Que no se'l ficaran aquest plat en altres, o no? Bueno, pues, per donar-li un consell a un cuiner jove que vol començar, que vagi als millors llocs a treballar. Ja tindrà temps de tindre un bon sou. Que faci l'esforç, el sacrifici, d'anar a treballar on ell senti que en treurà profit. I quan estigui ja, que ho aprofiti. Que ho aprofiti al màxim. Pues fem un postre que és una interpretació d'un postre que m'he menjat molt, d'aquests gormans, que és un dalki. Tots han menjat, que era un cremós de xocolata, com una natilla de xocolata, i una nata molt addictiva. I llavors això, que barregem productes amb tècniques culinàries, fredes o calentes, tradicionals, ancestrals o vanguardistes. Pues aquest suc de tòfona gelificat és la base de la copa. Com ho gelifiquem, quin gelificant utilitzem de tots els que tenim a la mà. El cremós de xocolata l'hem substituït pel vostre suc de tòfona i una escuma de nata. L'ànima hi és o no hi és? No? Això és com un enamorament. Són plats fets amb ànima, on hi posem tota la il·lusió. És bo, eh? Està bo, eh? Que sí. El que és xulo, no? El gust de terra, no? És que puguis tancar els ulls i diguis, hòstia, és que estic al bosc. Jo crec que és el fantàstic, no?, dels bolets i de la trufa, per descomptat.